Per tercer any consecutiu, el col·lectiu d'homes igualitaris de Sant Boi ha organitzat l'acte públic Homes contra la violència masclista. El silenci et fa còmplice. La plaça de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat ha estat l'escenari de diverses mostres de reivindicació, on s'han afegit entitats samboianes en acte de rebuig. És una manera de demostrar que hi ha molts homes que no queden en silenci davant d'aquestes injustícies i sobretot davant d'aquest maltracte que encara avui hem de lamentar moltes vegades, aquesta violència masclista. I l'acte d'avui jo crec que és un acte més de conscienciació, un acte de presa de consciència i sobretot de demostrar que la violència no és només a vegades aquesta violència física que és més visible, sinó que hi ha aquesta violència també soterrada, de pressions, de xantatges, etc., que també és violència i que es veu menys, no? Bueno, ja portem 3 anys, de fet arreu de l'Estat ja fa igual potser 10, però bueno, aquí a Sant Boi en fa 3 i bueno, la necessitat em sembla que era evident partint de la base de que la discriminació cap a les dones és històrica des de fa segles i bueno, pensem que ja no corresponen al segle XXI que continuï passant el que està passant. L'acte central ha estat la lectura d'un manifest mentre les persones assistents encerclaven un llaç blanc envoltat d'espelmes.